Bon dia, uh, soc, uh, em dic Lluís McNally, soc uh, aquí avui en representació del rector, que no ha pogut ser, està de viatge. Uh, soc vicerectora per a l'Organització i Projecte Acadèmic de la Universitat, però també soc professora d'aquesta facultat, concretament d'anglès de, de primer, o sigui que molts de vosaltres em veureu d'aquí a, a uns mesos. I comencem directament eh, en aquest acte d'inauguració de del curs 2007-2017 i dono la paraula al degà, al professor Sergi Torné, que presentarà la conferència. Moltes gràcies. Eh, doncs, molt bon migdia a tots, la vicerrectora, els col·legues, els estudiants i benvinguts a aquesta conferència inaugural de la Facultat de Traducció Veig que eh, la nostra intèrpret de signes ha captat tota la vostra atenció. <laughs> Ho entenc, és normal. Si jo estigués assegut a l'altra banda, també estaria mirant cap allà. És molt difícil competir amb això. <laughs> Però aprofitem per donar-li la benvinguda també a ella i les gràcies per ser aquí. Eh, aprofito per dir que si hi ha algú que té eh, dificultats, vull dir, algú que necessita seguir la interpretació, pot seure més endavant, perquè potser des de darrere no es pot. És difícil, però podríem mirar de trobar un forat. La lliçó inaugural és un acte important en la vida de les nostres facultats, perquè marca l'inici formal de, del començament del curs acadèmic, tot i que les classes ja fa uns quants dies que, que han començat. I per això avui vull agrair, abans que res, tot just començar, a la nostra conferenciant, a la doctora Lola Badia, que hagi acceptat ser aquí avui entre nosaltres i que ho acceptés des del primer moment que li vam oferir aquesta possibilitat. Crec de veritat que és un privilegi per a tots nosaltres poder comptar avui aquí amb la seva presència. Eh, si en aquest auditori hi hagués només professors i gent del món acadèmic, el meu paper aquí seria totalment balder perquè la Lola Badia és un nom àmpliament conegut no només dins de l'àmbit de la literatura medieval, on, on és ella experta, sinó també dins de la cultura del nostre país. Eh, és possible que molts estudiants també la conegueu, perquè darrerament ha col·laborat amb Televisió de Catalunya en la divulgació de la figura i de l'obra de Ramon Llull. Però per si de cas hi ha algú que encara no, no la conegui, us en faré un retrat molt, molt ràpid de, de la seva figura, i dic molt ràpid perquè és impossible fer una explicació de la seva de tot el que ha fet a la seva vida acadèmica eh, que sigui breu i, per tant, em limitaré a remarcar les coses més bàsiques. Eh, Lola Badia és, des de fa ja una pila d'anys, més de 30 anys, catedràtica de literatura medieval a la Universitat de Barcelona i des d'aquí ha dut una llarga i amplíssima eh, carrera de recerca sobre la literatura medieval catalana. Ha publicat, vaig prendre la molèstia de, de contar ho ha publicat més de 40 articles en revistes especialitzades, una dotzena de llibres i molts capítols d'obres col·lectives. I en tota aquesta feina que ha fet, ha bastat molts dels temes centrals de la literatura, literatura catalana medieval, des de eh, la lírica i la narrativa de tradició trobadoresca fins a la cultura literària dels escriptors del 300 i del 400. Entre els seus estudis ocupa un lloc central la figura de Ramon Llull, eh, que va ser un dels pensadors més influents de la cultura europea, no només catalana, sinó de la cultura europea medieval. Avui ens parlarà de la relació que té Llull amb, amb la traducció. Eh, Llull va ser un personatge eh, amb una producció vastíssima i, i molt rica. Eh, nosaltres només mirarem una part d'aquesta producció, una part d'aquesta figura tan complexa. I és que Llull té un interès innegable per la traducció, perquè ell mateix va ser un escriptor plurilingüe, va escriure no només en llatí, que era el que es feien els escriptors cultes a l'època, sinó que també va escriure en llengua vulgar i va escriure ciència en català, la qual cosa no era habitual a l'època. I en segon lloc, perquè ell mateix va ser traductor i va promoure moltes traduccions. Endinsar-se, encara que sigui només mínimament en aquesta faceta de la, de la figura de Llull, Eh, pot aportar llum al que vol dir ser un traductor avui en dia. Perquè tot i que el context cultural en el que va produir la seva obra i tot i que els pressupòsits dels quals parteix són avui molt llunyans, eh, el tema central que el preocupa és el mateix tema que preocupa els traductors avui en dia, que és el del de, traductor com a pont, com a mediador entre dues cultures. Per això eh, estic convençut que la seva conferència eh, serà d'interès per a tots vosaltres. Eh, a més, eh, tothom amb qui he parlat, que ha tingut a Lola Badia com a professora, coincideix a afirmar que és una gran comunicadora, una persona molt culta i molt amena, amb la qual cosa estic convençut que aquesta conferència eh, ens agradarà a tots. Eh, deixo de parlar ja perquè no he vingut aquí a sentir-me a mi, sinó a sentir a la doctora Lola Badia i, per tant, li cedeixo a ella la paraula. Hola faristol. Uh, bon dia i bona hora. Aquesta, uh, bé, espero que totes aquestes uh, elogis no, no, els, no els espatlli ara sent avorrida i pesadeta. Uh, això de Ramon Llull i la traducció tindrà tres, tres parts. Primer, traduir, és a dir, fer accessible el saber. Dos, Llull com a pont cultural. I tres, les llengües de Ramon Llull. Començo doncs amb el primer apartat. L'any 1450, el jurista mallorquí Ferran Valentí, que va viure aproximadament entre el 1400 i el 1476, enllestia la seva traducció catalana dels Paradoxa de Ciceró. El text, conservat al manuscrit 1029 de la Biblioteca de Catalunya, va precedit d'un pròleg extens construït com la dilatació d'un exordi on el traductor, d'acord amb la tradició retòrica, exposa detalls de la seva persona i de les circumstàncies que envolten l'execució de l'obra. El pròleg de Ferran Valentí a la seva traducció dels Paradoxa de Ciceró destaca entre els altres espècimens d'aquest gènere de les lletres catalanes medievals perquè inclou una justificació raonada de l'escriptura en vulgar davant de l'escriptura en llatí. L'argument central és és la necessitat i la dignitat de la traducció com a operació de trasllat del saber d'una llengua sàvia a la llengua vernacle. Ferran Valentí es presenta com a deixeble de Leonardo Bruni, 1370-1444, l'humanista i historiador toscà que, a més de renovar la teoria de la traducció amb el seu de recta interpretazione, va traslladar del grec al llatí obres d'Aristòtil i de Procopi. Aquesta filiació intel·lectual dóna autoritat a Valentí, però la manera com entén l'acte de traduir té molt poc a veure amb l'exigència filològica del mestre italià, que demanava als traductors sobretot exactitud i precisió gramatical i lèxica en l'exercici d'importar els continguts d'una llengua a una altra. Com deia ell, recte transferre. Ferran Valentí té una visió més laxa i pedagògica de la traducció. El model és, òbviament, Sant Jeroni, el traductor de la versió vulgata de la Bíblia. El seu domini de l'hebreu, del grec i del llatí era meravellós i encomiable, diu Valentí. Però allò que defineix la grandesa de la seva tasca és que va fer assequible en llatí el text sagrat que conté el fonament de la fe i de la religió dels cristians. Si el model de traductor és Sant Jeroni, Vol dir que allò que dóna sentit a l'acte de traduir és la voluntat de difondre uns coneixements imprescindibles per, la, per a la vida espiritual i moral. La parícia lingüística i la saviesa gramatical no deixen de ser un simple instrument. Després de Sant Jeroni, Valentí esmenta Boessi Terenci i el seu mestre, Leonardo Bruni, presentat com l'autor d'una tasca providencial d'acostament a les fonts del saber clàssic i alhora com un promotor insigne de l'escriptura en llengua vulgar, ja que Bruni va ser admirador i estudiós de Dante i traductor al llatí de textos escrits en vulgar. Valentí reconeix les seves limitacions davant d'un model tan insigne, però recorda al lector que la feina que li ofereix, la seva versió catalana dels paradoxes de Ciceró, forma part d'una tradició nostrada, la dels que han traslladat, transferit o transportat, diu, sabers valuosos d'altres llengües al català. La llista d'aquests precedents catalans en l'art de traduir, tal com l'entén Valentí, inclou Bernat Metge. Diu que a l'Ossomni va anostrar fragments de Ciceró, combinats amb materials presos de Boccaccio, al costat dels traductors, la majoria anònims, dels best-sellers de la literatura clàssica i pseudoclàssica dels segles XIV i XV, les històries troianes de Guido de Le Colonne, les dècades de Titus Livi, la consolació de la filosofia de Boesi, els dits i fets memorables de Valeri Màxim i diverses obres de Flavi, Josep, Seneca i Ciceró. Els traductors d'aquestes obres s'esmenten tots junts en un paràgraf curtet. Però abans, Valentí en dedica tres de molt llarg i fastuosament farcits de referències clàssiques i teològiques a presentar el veritable pare de tota la tradició escrita en llengua catalana, Ramon Llull. L'estratègia retòrica de la presentació que Valentí fa de Llull consisteix en ocultar el nom de la figura estel·lar que està descrivint fins que no arriba al final, al final del complicat procés que s'empesca, Diu, hi ha un escriptor que va inventar una art capaç d'explicar els cels, els astres, els àngels i els misteris de la divinitat al límit de les possibilitats de la ment humana. Aquesta art, a més, també implica perfectament la realitat material dels cossos sotmesos a la generació i la corrupció. Igualment com Eneas va penetrar l'infern guiat per la Sibila per saber el futur de la seva missió de fundar Roma, l'autor de l'art, emparat per la Mare de Déu, guia els homes en la comprensió de la redempció de Crist que va baixar els inferns per alliberar els patriarques. El saber que transmet aquesta art és l'únic veritable, molt més enllà de les faules dels poetes, perquè porta a la salvació eterna. La menció final del nom de Mestre Ramon mostra l'orgull de compartir amb ell la terra natal, és a dir, l'illa de Mallorca. Cito. Aquest, lo qual totes aquestes coses ha fetes i e acabades, és es estat llum, glòria i e honor de la gran illa Balear, doctor i e maestre sobre tots los altres. Mestre Ramon Llull, nat per claríssims parents i e per virtuts fet noble, les quals són vertader i e indubitat mitjà de nobilitat abadora i e aconseguidora. Però aquesta definició final de la figura de Llull també conté una descripció molt concreta de la seva peculiar activitat de traductor, en el sentit ampli de transmissor del saber. I això és el que Valentí admirava en Llull. Aquest ha volgut tantes i tals coses en llengua vulgar i materna tractar i deduir. Ja et sia que, per donar a molts entendre i a aquells ensenyar, haja en altres llengües tal doctrina escrita i posada. Heus així com Valentí acaba formulant dues nocions ben útils per comprendre Llull des del segle XXI. Per una banda, Llull destaca per haver volgut parlar de totes les ciències i sabers en llengua vernacle, però per l'altra, empès per una vocació pedagògica universal, també ha volgut difondre la seva eina d'aproximació al coneixement a través d'altres llengües. El pròleg de Ferran Valentí a la seva traducció dels Paradoxes de Ciceró de l'any 1450 és el primer intent de perfilar una història del que avui en diem la literatura catalana. Aquesta construcció acadèmica era desconeguda al segle XV, però la reflexió sobre l'art de la traducció que Valentí hi fa ofereix una aproximació prou encertada a la matèria en qüestió. Hem après, doncs, que Ramon Llull va escriure en català sobre teologia, filosofia natural i moral, perquè havia concebut una art d'aplicació universal que el portava a donar-la a conèixer també en altres llengües. Darrere, darrere seu, els altres torcimans del saber, que són els traductors del llegat clàssic, començant per Bernat Metge, constitueixen un teixit textual en llengua catalana que fa de coixí a la tasca de Valentí, el, el novell anostrador de Ciceró. Valentí, com a traductor, es presenta en missió pedagògica. És el mediador entre dos mons. El món del llatí clàssic, que li va ensenyar el seu mestre Leonardo Bruni, i el català dels seus conciutadans mallorquins que, assedegats de coneixements filosòfics, li havien encarregat la feina de traduir els paradoxes. Doncs ara ve el punt 2, que és Llull com a pont cultural. L'obra de Ramon Llull, escrita entre el 1271 i el 1316, destaca per la seva vestitud, més de 260 títols, per la diversitat dels temes que tracta i per la seva dimensió plurilingüe. Ramon Llull, 1232-1316, era un laic de vida espiritual molt intensa que se sentia compromès en la difusió de la fe entre els infidels. El fet d'haver descobert la seva vocació apologètica als 30 anys el va privar d'una educació reglada a la manera dels intel·lectuals coetanis que pertanyien al clergat, i que des de la infantesa aprenien llatí, lògica, filosofia, per poder accedir als estudis universitaris superiors de teologia i de dret. Ramon Llull es va dissenyar el seu propi currículum d'estudis d'acord amb les exigències de la missió que volia dur a terme. Per això, quan es va adonar que l'educació pròpia d'un cavaller cortesà que havia rebut era del tot insuficient, va haver de cremar etapes aprenent llatí i les disciplines universitàries, però va fer una tria tan pragmàtica com excepcional al darrer terç del segle XIII. Va voler estudiar àrab, perquè Llull és un dels primers europeus que van comprendre que conèixer la llengua de l'altre és l'única manera d'establir-hi un contacte fructífer. En el seu cas, l'única manera de fer-li arribar les bases d'un saber que salva. Malauradament, no s'ha conservat cap original àrab de les obres que Llull diu que va escriure en aquest idioma, però no hi ha dubte que era capaç de parlar-lo i que el podia llegir i escriure. Segons el relat de la seva autobiografia, La vida de mestre Ramon, l'aprenentatge es va dur a terme privadament amb el suport d'un esclau serraí, sens dubte un home de cultura. A la Mallorca conquerida per Jaume I el 1229, el tràfic d'esclaus era un negoci molt difós i rendible i la família Llull està ben documentada en aquesta activitat. Ah, i els Valentí també, al segle XV. Tanco el parèntesi. La primera obra de Llull és precisament la traducció d'un manualet de lògica escrit al segle XII per Al-Ghazali. Primerament, Llull el va posar en vulgar en versos apariats de vuit síl·labes i més tard el va donar en prosa llatina. Aquesta primerenca lògica del Gasali és l'única traducció pròpiament dita que podem atribuir a Llull. La va fer quan encara no s'havia descobert ell mateix com a escriptor. A partir del llibre de contemplació en Déu, en efecte, la seva primera obra realment original, Llull no va parar de produir textos d'una creativitat insòlita. Si la traducció entra en el seu horitzó, és perquè es preocupa tossudament de donar a conèixer els seus originals en diverses llengües. Això és, per descomptat, el que conta que va passar amb el llibre de contemplació a la... quan ell va fer la vida de mestre Ramon. D'una primera versió àrab avui perduda, en va extreure l'original català que coneixem, corregit i augmentat respecte de l'obra primerenca, i més tard el va refondre per donar lloc a un text digne d'una biblioteca monacal com la de la cartoixa de Bobert a París. La decisió de Llull de prendre l'àrab té d'entrada una finalitat pràctica. Per això, quan Llull proposava els seus programes d'acció per obtenir subvencions dels Reis de Mallorca i Dragó, del Papat o de les ciutats italianes com Gènova o Pisa, la primera cosa que demanava era la formació en llengua àrab dels futurs predicadors, que també havien de ser instruïts en les tècniques de persuasió dels infidels que Llull havia dissenyat a partir de la seva art. El monestir de Miramà, a la serra de Tramuntana de Mallorca, va funcionar entre 1276 i 1300. Va ser el primer i únic gran èxit del programa missioner Lulià. 13 frares franciscans hi aprenien la llengua dels serraïns i l'art de Ramon subvencionats pel rei de Mallorca. Quan ja era un ancià venerable, Llull va obtenir que el concili de l'església celebrat a Viena del Delfinat el 1311 reconegués un programa molt similar a les actes oficials de la reunió, però allí el coneixement de les llengües dels infidels era el primer punt de la proposta. És delicat explicar en poques paraules quina era l'actitud de Llull en relació a les llengües i les tradicions culturals dels infidels que volia convertir. Una manera senzilla és parlar de llums i d'ombres. El cantó lluminós és el que he comentat fins ara. Ramon va concebre un ambiciós artefacte intel·lectual, la seva art, destinat a ensenyar a raonar en termes rigorosament lògics, de manera que la veritat a la qual volia fer arribar els seus interlocutors fos una consecució deductiva, una consecució lògica. S'arriba a la veritat calculant-la. Si la raó hi consenteix, la voluntat de l'home es transforma. Per aconseguir-ho, Llull prescindeix dels, dels llibres sagrats, la Bíblia, l'Alcorà i tots els comentaris canònics, i redueix el coneixement a conceptes generals d'abast universal, uns conceptes que tots els homes cultes del seu temps compartien, tant cristians com jueus com musulmans. Aquesta és la primera part de l'operació. La segona és la comunicació fluïda a través d'un idioma compartit. Cal establir ponts amb els adversaris per poder-los atreure a la nostra banda. Llull és apreciat sovint perquè és un dels primers europeus que va parlar d'aquests ponts que permeten connectar culturalment amb els altres. La idea implica una dimensió de respecte pel contrari que avui valorem molt, però atenció, no s'ha de... per Llull era una cosa purament instrumental. No constituïa el valor que alguns dels seus exegetes moderns, inspirat per un ecumenisme ingenu, li atribueixen. Cal posar un exemple, no?, per entendre-ho. L'obra de Llull, que es presenta més, que es presta més per glossar la seva actitud respectuosa amb els musulmans i amb els jueus, així, és el llibre del gentil i dels tres savis. És una obra escrita a Mallorca els primers anys de la seva carrera d'escriptor, quan encara no havia sofert els revessos de la incomprensió amb què es va trobar repetidament ple d'energia creativa, Llull imagina que tres mestres, que pertanyen a les tres religions monoteístes de la Mediterrània, tenen el costum de discutir entre ells per veure quina és la fe vertadera. Una donzella alegòrica els mostra unes lletres escrites a les flors, a les flors de cinc arbres, arbres també alegòrics, que contenen els principis bàsics de l'art de Ramon, sense que es digui explícitament que es tracta d'aquest sistema. En aquestes arriba un filòsof pagà que no coneix la revelació i que es pregunta desesperat pel sentit de la vida i de la mort. Els tres savis, amb una sola veu, li demostren primer, per raons necessàries, l'existència d'un Déu únic credo i després, per ordre cronològic, li descriuen els credos de les lleis respectives, la llei mosaica, la cristiana i l'islàmica, perquè el gentil pugui deduir racionalment quina és la millor. Si es llegeix atentament no de pressa, eh, sinó atentament. L'obra no hi ha dubte que l'única llei que respecta les regles de les flors que ha ofert la donzella intel·ligència és la cristiana. Llull, Llull mateix ho explica més tard en algunes obres seves, com per exemple el llibre de Miqui Amat o el llibre de Maravelles, però en el llibre del Gentil construeix un final retòricament absolutament sensacional. Els tres savis es neguen a saber quina ha estat la tria del gentil i l'obra es tanca amb una escena molt emocionant. Els tres savis continuen discutint cortesament i reflexionant. A veure qui té raó. No s'han de confondre la realitat i la ficció. Oi? Eh? El llibre del gentil és la primera mostra de la gran ficció literària luliana, una mostra del seu extraordinari talent d'escriptor. Podem quedar embadalits contemplant tres mestres, el d'una catedral, el d'una sinagoga i el d'una madrassa, que parlen amistosament a finals del segle XIII, tant com vulguem. Però, fins i tot, podem admirar la delicadesa amb què Llull presenta el que per a ell són errors de les lleis de Moisès i de Mahoma. Sí, però no oblidem que a la doctrina pueril, que és un catecisme més o menys coetani del llibre del Gentil, quan Llull ha d'explicar a un infant que és l'Islam, el, profeta és presentat com un estafador culpable de la condemna eterna de tots els seus infortunats seguidors. Llull recorre el cliché denigratori habitual perquè ara no està fent ficció. Heus ací -sí les ombres en el tractament que fa Llull de la cultura dels infidels. Després de la caiguda de Sant Joan d'Acre, que era el darrer bastió del poder cristià a Terra Santa el 1292, Llull comença a escriure llibres sobre la represa de les Croades, el que se'n deia aleshores el passatge a Terra Santa. En va escriure diversos, incitant els prínceps cristians i l'Església a deixar de davant dels enfrontaments interns i a dirigir els esforços militars contra els musulmans, tots units, reis i ordres militars. Llull havia estat educat com a cavaller i el Liber de Fine, de l'any 1305, ofereix molts bons consells d'estratègia militar. De tota manera, la victòria de les armes no és l'objectiu de Llull. És un mitjà. És l'instrument que ha de fer possible la pacificació de les lluites entre cristians i musulmans. Un cop sotmesos, els infidels podran escoltar, en àrab, les bones raons necessàries de l'art i podran ser convençuts de la veritat de la fe cristiana. El suposat respecte de Llull per la religió mosaica obeeix els mateixos condicionants. No es tracta de fer la guerra contra els jueus, naturalment, però Llull proclama repetidament que és un escàndol que els jueus gaudissin dels privilegis legals que se'ls concedien a Mallorca i a la Corona d'Aragó, que no es vegin obligats a convertir-se. Esperar la vinguda del Messies és un escàndol. Mantenir els usos i costums de la tradició hebrea, un despropòsit. Llums i ombres indissolublement lligades en un creient fervorós que també era un home de sentit pràctic i que sobretot era un home del segle XIII. No vulguem fer encaixar la ment d'una apologeta medieval amb els valors fonamentals, cívics i polítics de les societats occidentals del segle XXI. Les llengües final. Va, tercera fase, les llengües de Ramon Llull. La construcció de ponts culturals que s'atribueix a Ramon Llull pot desembocar en una decepció. Llull aprèn la llengua del contrari per reduir-lo, per derrotar-lo dialècticament. El seu coneixement de l'altre no és un coneixement desinteressat, no. però és un coneixement que requereix un esforç de comprensió innegable. I aprendre ara, no és. Fa en cinc minuts. No podem examinar els tractes de Llull amb l'àrab i l'hebreu perquè no tenim textos coetanis, però sí que sabem bastant com operava amb el llatí i amb les llengües romàniques, especialment amb el català, és clar, és en aquest terreny on recuperaré, per concloure aquest discurs, la dimensió de traductor de Llull, ara en sentit estricte, i també de promotor de traduccions. Convé encara precisar que de traduccions medievals de Llull a l'àrab i a l'hebreu n'hi ha, se n'han conservat, són poques, i posteriors a la mort de l'autor. Totes estan relacionades amb la polèmica religiosa. Hi ha una traducció àrab de tres obres lulianes feta per un franciscà del segle XV. Va traduir a l'àrab la disputa dels cinc savis, la petició a Celeste V i l'art breu. Clarament, la finalitat era usar-les com a eina de missioner per a la conversió dels musulmans al cristianisme. L'art breu, la formulació més compacta i difosa del sistema de pensament de Llull, també va ser traduïda a l'hebreu al segle XV. En aquest cas, ho van fer membres de comunitats jueves que volien conèixer les armes dialèctiques de Llull per prevenir els creients de la fe mosaica de caure en les xarxes dels raonaments del missioner cristià. El traductor de Llull a l'hebreu pensa, sens dubte, que l'art de Llull podia ser eficaç, que, que era un perill. I això a Llull li devia li havia agradar, no? Que fos un perill pels hebreus. La llengua per a Llull és un instrument de la missió. Llull concebia l'ús de les llengües des del punt de vista de l'eficàcia de la divulgació de les seves obres. Obres que escrivia d'acord amb el públic a qui es volia dirigir en llatí, en català o en àrab, o que feia traduir per iniciativa pròpia al francès i a l'occità. En qualsevol cas, la major part de l'opus lulià és llatí. De les seves prop de 265 obres, tan sols 57 s'han conservat en català i d'aquestes, tan sols 20 es poden llegir exclusivament en aquesta llengua, mentre que les altres 37 compten amb, un dob amb una doble versió, vulgar i llatina. Qui vulgui resseguir amb tots els detalls aquesta aventura plurilingüe de Llull ho pot fer còmodament a través de la Llull de B. Eh? Es posa al Google Llull de B i surt allà una base de dades on s'indica per a cada una de les obres de Llull la llengua d'origen i la direcció de la traducció. Llull declara en diverses ocasions la seva voluntat de produir una segona versió d'una mateixa obra. En alguns casos, fins i tot es pot documentar, com hem vist per al llibre de contemplació, el desig d'aconseguir de, de versions en català, llatí i àrab. Es tracta, sens dubte, d'una manera de procedir molt diferent dels hàbits més corrents entre els escriptors medievals. On podria citar algunes situacions comparables, però no ens consta, que en cap cas convergeixin aquestes quatre condicions. 1. L'escriptura plurilingüe implica una trentena de textos d'un mateix autor. 2. Els continguts, gèneres i registres són d'una varietat notable. 3. Les llengües usades pertanyen a famílies lingüístiques diferents. I 4. L'autor tradueix personalment les obres o en promou activament la traducció. Les grans sèries d'edicions d'obres de Llull, les que n'han fet una fita en la història del pensament occidental, són escrites en llatí. Els vuit volums, amb infòlio, eh, publicats a Mainz entre el 1722 i el 1740, l'anomenada edició maguntina. Els 37 de les Raimundi Lulli Opera, Opera les Roll, publicats a l'editorial Brepols dins del Corpus Christianorum Continuatio Medievalis. No té cap solta discutir com s'havia fet algunes vegades si Llull sabia o no sabia el llatí. Ell mateix explica que el coneixement que tenia abans del canvi de vida de cortesà al demissioner en torn dels 30 anys era deficient. Llull manejava el llatí per necessitat, però no posseïa l'educació arreglada dels clergues que s'havien entrenat des de petits per escriure'l amb disinvoltura i seguretat prou que li ho retreien, com veurem més endavant, alguns humanistes del segle XVI enotjats per la poca elegància dels seus textos. No es pot parlar del llatí de Llull com un sol bloc, perquè cada obra seva pot tenir un caire diferent, depèn de la destresa del col·laborador que havia treballat en el, amb el mestre en cada ocasió. Algun d'aquests col·laboradors havia hagut de traduir al llatí un text que Llull dictava en vulgar. D'altres, potser, només havien hagut de polir l'expressió del mestre netejant-lo de masses girs romànics. No tenim un cos d'estudi sobre una qüestió tan curiosa com és aquesta dels diversos llatins de l'obra de Llull. L'horitzó de recerca és interessant des del punt de vista de la traductologia, perquè sembla que es poden establir dos estils de traducció interna en l'obra de Llull, depenent de si es tracta de traducció vertical, del llatí al vulgar o viceversa, o de traducció horitzontal, és a dir, entre dues variants romàniques. En els casos de traducció vertical, el canvi de llengua pot ser que impliqui un canvi de públic, de lectors burgesos a lectors universitaris, per exemple. Una tal circumstància demana una reescriptura o readaptació del text. La casuística és força variada. El cas més vistós és el de les traduccions d'obres en vers occitano-català al llatí. La forma mètrica, esclar, al passar al llatí, desapareix i el resultat pot acabar sent una obra completament diferent. No és el cas de la lògica del Gatzel, que ja és mentat, però la versió llatina dels Cent Noms de Déu que Llull va escriure en tercets irregulars, aptes per a la recitació solmodiada, produeix un resultat llatí prosòdicament molt allunyat. També canvia totalment la fesomia de la versió llatina enllestida pel propi Llull del dictat de Ramon, que és un text en dístics apariats acompanyats d'un autocomentari que es diu Coment del dictat. La versió llatina, en prosa seguida, fins i tot porta un títol que, no, que la fa irrecognoscible a primera vista, Compendiosus tractatus raimundi d'articuli fidei. La traducció horitzontal en llull afecta tan sols algunes obres escrites als anys 80 del segle XIII abans del tom de la dècada dels 90, quan Llull es concentra en la formulació definitiva de l'art, en la seva difusió i en la seva difusió a nivell acadèmic i en l'apostolat directe. En la fase anterior, quan treballava bàsicament dins de l'àmbit de la Corona de Mallorca, que abastava la illa Balear i la ciutat de Montpaller, Llull s'havia volcat a la redacció en vulgar de la seva producció amb textos tan punyents com el llibre del Gentil i dels Tres Savis o tan didàctics com la doctrina pueril, que ja he esmentat. Però també són d'aquesta època els romans de Baste Blanquerna i el llibre de Maravelles, obres de ficció pensades per a un públic lector laic acostumat a les novel·les d'aventures i els llibres de viatges. Llull va promoure traduccions de la doctrina pueril del Blanquerna i del Llibre de Meravelles del català a l'occità. Els manuscrits que han sobreviscut ens presenten tres situacions diferents, però la idea central és sempre la mateixa. Es tracta de traduccions d'una fidelitat extrema, sens dubte derivada de la proximitat entre les dues llengües. Llull de jove havia estat trobador, segons ell mateix explica a la vida de mestre Ramon, compondre poesia lírica i narrativa en vers occità era la norma entre els poetes catalans de la segona meitat del XIII, entre els quals destaca Cerverí de Girona. Quan Llull escrivia en vers, doncs, usava l'occità per bé que practicava un registre retòric simple i entenedor. La prosa, en canvi, des dels temps del llibre de contemplació, l'escrivia en perfecte català. Que promogués la traducció a l'occità de les tres obres que he esmentat significa que tenia una, una noció ben definida de la diferència lingüística entre català i occità, i alhora que se, seguia les convencions de l'estil del moment, segons el qual la llengua de la poesia era l'occità de la traducció cortesana i trobadoresca, mentre que la prosa, una experiència d'escriptura en vulgar nova, s'adaptava als hàbits lingüístics del nou públic urbà. Llull va portar a París, el 1387, un exemplar occità del Blanquerna que va ser traduït al francès. En canvi, l'obra que va redactar en vulgar a la capital de França els anys següents, el llibre de Maravelles, la va escriure en català. No tenim gent, gens d'informació sobre les circumstàncies de la versió occitana coetània, però sabem que la magnífica traducció francesa que s'ha conservat és del segle XV. Tampoc no tenen relació directa amb Llull les traduccions vènetes, que se n'han conservat, o la castellana. És complicat, i potser inoperant, intentar explicar les actituds de Llull davant dels usos lingüístics a partir de les concepcions sociolingüístiques del segle XXI. El llibre de contemplació, escrit entre el, 19... el 1271 i el 1272, és la primera emergència de la prosa catalana culta, no s'havia produït mai abans en català ni en cap llengua vernacle medieval un text en prosa tan llarg, tan ric de materials científics i filosòfics, tan amarat de reflexions personals sobre el pecat i la penitència, sobre l'oració i l'elevació de l'esperit. La Cancelleria Reial encara no havia produït textos en prosa d'ambició literària com la crònica de Desclot, que és de deu anys posterior. Llull no escrivia en català perquè somiés en les històries de la literatura que escrivim al segle XXI. Ho feia per raons pragmàtiques. Volia ser entès per un públic de laics com ell, com ell, eh, que no se sentien còmodes amb el llatí dels universitaris. Però això, per això no ens hauria de sorprendre el capítol 94 del romans de Bast e Blaquerna, on se li va acudir d'imaginar en la ficció, escrivia ficció, un curiós programa de promoció del llatí com a llengua universal. Senyor Papa, digué, eh, senyor Papa, eh, això és, és, és eh, la querna que parla amb el, el cardenal que parla amb, amb, amb la querna que és Papa. Senyor Papa, per fer el que, el que vos demaneu, és necessària cosa que per cada província hi hagi una ciutat en la qual es parli llatí per uns i per altres, perquè el llatí és el llenguatge més general i hi ha moltes paraules d'altres llenguatges i els nostres llibres estan escrits en llatí. A més d'aquestes coses, convé que hi hagi dones i homes assignats per anar a aquella ciutat per aprendre el llatí i que quan torni a la seva terra l'ensenyin als infants en el començament que aprendran a parlar. I així, per una llarga continuació, podeu aportar a conclusió que, tot el món, que en tot el món no hi hagi només no hi hagi, hi hagi solament un llenguatge, una creença i una fe i per conseqüent només un papa que pugui portar a terme el negoci de mundit. Per criar fills, cal fer un curs previ de llatí parlat. Així, les noves generacions ja no tindran aquell hàndicap que va tenir llull de la formació escolar per accedir al coneixement dels llibres que estan escrits en la llengua dels savis. Les relacions de Llull amb el llatí són ambigües. És ben clar que no tenen res a veure amb les apreciacions que feien de la seva obra els humanistes del segle XV i del XVI, uns intel·lectuals que, com Leonardo Bruni, el mestre del traductor de Ciceró, Ferran Valentí, estaven compromesos en la renovació total de l'aprenentatge i l'ús de la llengua de Roma. Escriptors com Bruni abominaven del llatí encarcarat i funcional dels mestres universitaris i lluitaven per la restauració dels models antics, Ciceró, al davant de tots. Hi ha una obreta de Llull, el llibre de la disputa de Pere i Ramon, el fantàstic, que només s'ha conservat sencera en un imprès del segle XVI. L'edició crítica moderna, ha de reproduir per força el text d'una inconable impresa a París el 1499 a cura de l'humanista Jacques Lefebvre de Table. Lefebvre, que havia estat en contacte amb nuclis lolistes ibèrics, presentava Llull com un home sant i ingenu, admirab admirable en la seva dimensió mística, directament inspirat per Déu, però mancat de tota formació intel·lectual, deia «idiota et illiteratus». Eh, que vol dir el que acabo de dir, eh? La baixa qualitat estilística del seu llatí n'era la prova més clara. L'adesió de l'humanista Lefebvre de Table a Llull era, doncs, de caràcter espiritual i per això va publicar, voler publicar en llatí, a més del Fantàsticus, set obres de Ramon, entre les quals el llibre de Miqui Amat i dos gruixuts volums amb una part del llibre de contemplació. Tant Lefebvre com l'impressor de l'inconable de 1499, Guillaume Le Marchand, compartien inquietuds religioses i programa cultural amb Erasme de Rotterdam. Lefebvre ens diu al pròleg que «tot allò que em semblava d'un estil prou humil, vacilant i descurat ho vaig endreçar una mica, sense però canviar el sentit». Fins ara no s'ha pogut precisar la intervenció de l'efebre que segurament degué ocultar algun tecnicisme filosòfic i refer l'ordre d'algunes frases. Després d'haver traduït del llatí al català aquest opuscle en una, jo, eh, en una publicació de l'any 2008, estic segura d'una cosa. La mà de l'humanista dona una gràcia al llatí de Llull que difícilment buscaríem en altres textos seus. La versió catalana resulta còmoda de fer, no presenta problemes expressius, com si el text estigués tocat d'una gràcia particular. Arribem així al, trajecte, al final del trajecte d'aquesta lliçó inaugural, tornant a reprendre el fil de Ferran Valentí, anostrador de, dels paradoxes de Ciceró i gran admirador del seu compatriota Ramon Llull, a qui atribueix l'ofici de traductor en un sentit ampli i antic del terme, és a dir, el de constructor de ponts culturals que permeten de traspassar continguts d'alt valor religiós, filosòfic i cultural. Traduir és fer accessible el saber. Hem vist que el cas de Ramon Llull és força més complicat. Si Ramon Llull només va ser ocasionalment traductor en el sentit estricte del terme, espero haver mostrat que per comprendre l'abast de la seva obra i de la missió que volia dur a terme, no es pot deixar de banda la relació complexa i de vegades perdedora de la seva activitat que la seva activitat d'escriptor té a veure amb el món de la traducció. Ja està. Molt bé. Moltes gràcies a la professora Lola Bedia per aquesta conferència inaugural. I com que ja hem arribat passada les dues hores de la tarda i tothom segurament té molta gana, uh, dono per inaugurar uh, el curs 2016-2017 de la Facultat de Traducció i Interpretació i us desitjo tots un molt bon curs acadèmic.